Bon dia, avui us vaig explicar el tema de la narrativa a través del programa Poble. La narrativa, l'autor vol expressar fets reals, imaginaris, històrics o fantàstics. Una narració conté uns personatges que estan situats en un espai i un temps determinat. Hi ha un narrador que conta els fets. La narrativa acostuma a estar escrita en prosa, al revés que la poesia que està escrita en vers. El punt de vista pot ser intern, que l'autor forma part de la història i és un personatge més, o extern, que l'autor no és cap personatge de la història. La narrativa inclou tota la literatura escrita en prosa, com ara les novel·les, la novel·la, la narració llarga, que segons el tema hi ha de diferents tipus. Les novel·les d'aventures que van sobre fets que els passen als personatges i normalment amb molta acció i intriga. Les novel·les amoroses que són la típica història d'amor que generalment acaba bé. Les novel·les de ciència-ficció que tracten del que podria passar en un futur, les fantàstiques que expliquen coses totalment fantàstiques, les de terror que intenten donar por i normalment també hi ha bastanta intriga, i les novel·les psicològiques que on predominen els monòlegs interiors i que intenta narrar el món interior del personatge. El conte, que és la narració curta, si l'autor és anònim o conegut, distingim entre el conte popular i el conte literari. El conte popular i el conte no literari. Té l'autor anònim, la seva finalitat és entretenir. La rondalla és una narració breu que combina elements de fantasia i de reals. La faula és un relat breu de ficció on els protagonistes poden ser plantes o poden ser animals i que té una conclusió moral. La llegenda és una narració oral o escrita que d'aparentaments o menys històrica amb major o menor proporció d'elements fantàstics. El mite és una narració amb molts elements mitològics i l'epopeia explica la història i el que li passa a un heroi. Ah.